Vicent, està pagat el puro, que és que... Està tot molt mal. Està tot molt mal. Ja, tio, li tremo que en 2 programes esta setmana anem a petar-ho. Mare meva, tio. Estem mesos sense fer programes i ara en fem 2 en una setmana. I que foren funcionaris. Escolta, tu, el curs de feminisme, com el tens? Va ser un bon assetjador sexual. Ja l'has fet o no? Que cabró. Clar, vull dir, sí. Vols dir que Rejón no seria capaç de ser professor d'aquest curs? Per això, sí, No i dic, tant. no dic alumne, dic professor. I Sí, si sí, això sí, és tot sí. el que, si això és tot el que ha d'oferir Sumar, doncs ho tenim bé, eh? Ja, la solució serà fer uns cursos de formació per als dirigents. Jo dic, vale, que faran els mateixos que després van assetjant a les xiquetes per ahí. Hosti, Increïble, no sé, increïble. però jo què sé. Jo preferiria centrar-me en la situació del País Valencià, que ja ho tenim prou. Sí, certament. No cal ni Certament. que parlem de Trump ni de la mare que els ha parit a tots. No, que de fet, el Sumar, jo estic subscrit al canal este que m'arriba de difusió de Sumar. I que ja ho tenies. O sigui, No, que però és si jo no tinc... un doble agent. Jo no tinc gens callaet, i això ho sap tot el món. Vull dir, jo, per exemple, ho negaré del judici final, però jo he votat en les primàries de Tot Cristo. Sí. Bé, deixem-ho ahí. Ho esborrem. Corramos un tupido. Això ho posaré algo diferent. O sigui, un pip o una cosa així. No, però a veure, això és un canal de difusió públic, no és res d'intern ni res per l'estil, és un canal de difusió públic. I t'enviaven això de què està passant en València i les claves de no sé què. I t'enviaven els 2 últims vídeos que enviaven 2 influencers madrilenyes. Que dius, No? que dius, això és colonialisme pur i dur. Vull dir que se suposa que és l'esquerra plurinacional i no és capaç ni de dir... És com... Tots aquests dies ho estaves veient en els programes d'anàlisi que feien les televisions espanyoles, que de sobte te posaven 59 segundos con Gemma Nierga o Objetivo La Sexta o La Noche en 24 hores i no hi havia cap valencià. De vegades sí que és de veres que alguna vegada posaven alguna periodista, però en general els analistes, vull dir, les periodistes les ficaven, perquè recorde Maria Fabra del País i Nadia Tronchoni crec que també estava, però era molt curiós perquè les ficaven com dient corresponsal en, saps? O sigui, com si això fora Tahití o una cosa així, però després els especialistes analistes, i això no hi havia cap valencià. Es como, ¿qué está pasando allá en la colonia? selva? En la colonia. En la colonia. Y ahora vamos a analizar qué está pasando en la colonia, los que sabemos. Ahora sí. Los hombres de bien, ¿no? Vamos a hablar de... Sí, pero en general, el 95% del temps no hi havia cap valencià analitzant-ho. Jo només he vist un parell de minuts de televisions espanyoles al respecte. Vaig veure que tot era comparar-ho en Madrid i ja està. I vaig dir, pues, ja no cal que mirem més. Vaig llegir un comentari en algun grup de WhatsApp o algo de, en plan de... Ja han dit quants Bernabeus n'hi ha d'aigua o de destrossa o algo? No, dic, aquesta comparació encara no l'han feta, però podria ser. Vale? No, l'han feta, l'han feta. L'han feta, de veres? Sí, l'han feta. Ja, pues, jo ho vaig llegir de conya, ¿vale? No, l'han feta, que de fet jo he escrit en una... vaig obrir un blog, tio, que no sé si te l'he passat, No. però que estava jo molt desficiós, perquè esta setmana, clar, no és que no podia parar de mirar tot el que estava passant, no? De buscar informació, de telefonar, Jo he parat perquè em deprimisc, ho dic en sèrio. Per la salut mental. Jo no, tio, a mi el que m'està fotent la salut mental este temps és el contrari. És de no poder veure-ho directament, no? O sigui, estava super desficiós i super ansiós que necessitava, saps, veure què estava passant. I aleshores estava sempre buscant informació. Vull dir, telefonant ací i allà, mirant ací i allà, menjant-me-ho tot, no? I aleshores, en una d'estes vaig obrir un altre blog dels 1000 que tinc per ahí que es deia Observatori de la Colònia. I era per a fer, tal qual, per a fer anotacions precisament d'això, no? Del tractament que rebíem
de com s'enfocaven totes les comunicacions i com es tractava tot este tema. Vull dir, perquè no era massa diferent de si s'haguera tractat d'inundacions. Vull dir, l'única diferència clau, fonamental, respecte a si les inundacions hagueren sigut jo què sé, en la República Dominicana, és que te paren més a prop i per tant tens connexió 24 hores, perquè tens gent que se pot desplaçar en cotxe i tot això, no estan a 6 hores en avió. Vull dir, però la visió era de l'altre completament. No? I tu dia tota esta reflexió i esta introducció era perquè precisament vaig fer un post ahir perquè quan varen fer el mateix dia dimecres que va eixir una de les primeres informacions que donava. Bueno, no, la primera informació que donava sobre afectació de les infraestructures en el diario.es, que no el ABC, vull dir, se suposa que és progressistes i plurinacionals i tal, era que l'AVE Madrid-València estava interromput i que no tenia data per a reanudació del servei. Sí, això Tal crec que ja qual. parlarem en l'anterior programa, Sí. pot ser. I aleshores jo feia un tuit i deia, jo el que necessite saber en estos moments és quants Bernabeus d'aigua han caigut sobre torrent. Correcte. Vull dir, tal qual. I resulta que La Voz de Galícia va fer un tuit dient quants Bernabeus d'aigua havien caigut en Chiva, ui, Ei, ia. 71, I no? Entonces ahir, así estoy mirando 71 Bernabeus. i ahir ABC, que damunt ho replicava la, la delegació de Comunitat Valenciana d'ABC, que quan fan delegacions és molt curiós perquè les fan per a després xuplar subvencions de foment al periodisme local. És una cosa brutal perquè Ja. aleshores ABC te fa delegació a València, és l'excusa per a xuclar subvencions de la Generalitat Valenciana per a foment del periodisme local, que en diuen, Ja. i després te foten en eixa mateixa delegació, en eixa mateixa secció, te foten que els embassaments de la conca del Xúquer tenen no sé quants Bernabeus més d'aigua. 207. Ja, 207. posats a dir ja podien haver posat més talles, no? Jo què sé, ja que... Ni això, ni això. O sigui, Vale, vull dir, la colonialitat arriba fins a l'extrem que per a cobrar les subvencions dels nostres diners no necessiten ni canviar Bernabeus per més talles. observatori de la colònia.wordpress.com, per si algú que ens escolta vol mirar el blog. Vale, pues sí que sí, estic mirant l'últim post, estic llegint-lo ara mateixa en directe i sí que, efectivament, sí que parlaven... La conya no era conya, era certa, vull dir, era previsible tot, anava a dir, era un xiste fàcil, no? Era previsible, però no té cap mèrit encertar, però val. I jo crec que el que tenien que... O podien parlar del futur d'Amazon, o és molt miserable això? A veure, a veure, té futur, té futur. A banda de cantant? A banda de... Hòstia. I ja és altra, que torne Marengo. Que conste que Perquè no... és el que deia Saya. Saya deia, hi ha un altre univers paral·lel en el qual Carlos Mazón va anar a Eurovisió representant a Espanya cantant una cançó de... Sí, exactament, crec que era una cançó que havia anat... Que clar, que dius, hòstia, és que eres tan inútil fins i tot per això. Vull dir, Carlos Mazón volia anar en 2009 o 2010, una cosa així, en un grup que es deia Marengo, que feien versions de Julio Iglesias, és poqueta broma, eh? eh, Volia anar a representar Espanya a Eurovisió en una cançó que ja va representar a Espanya a Eurovisió en els anys 80. Dius, hòstia, és que és inútil fins i tot per això, eh? Li falta pel còctel que siga versió reggaeton. Ja, per tot el que has dit, ja que fora reggaeton. I jo crec que si haguera sigut reggaeton encara que hauria tingut més dignitat que la real. No, no, però dic tot. O sigui, ha afegit que siga versió reggaeton. A Imagina't. tot el que has dit. Doncs això, hi ha un univers paral·lel en el qual Mazón va guanyar Eurovisió i no hi ha 200 morts o 300 morts. Que, escolta, jo ho signe, Ja, pues sí. però com si ho signe?
És que tela, eh? Doncs, a veure, jo crec que Mazón és cadàver polític ara mateix. Jo no m'agradaria estar en la seva pell, eh? A veure, jo no podria estar en la seva pell. Bueno, jo tindria una depressió de per tot el que ha causat, però ara pensant egoistament, diguem, intentant, no ho sé, no li veig futur. Sí, però vull dir que en el sentit dice que dius, hòstia, ja des d'un punt de vista que ja no és una anàlisi política, no? Si jo ja, des d'un punt de vista simplement personal, eh, jo hauria dimitit. Sí, Jo potser hauria dimitit, me n'hauria estiguen anat a casa. esperant, ja, però estan esperant perquè no sé, Mm. Però adquirisca totes les culpes jo de no tot. podria pensar en una altra cosa que no fora en això, de sentir-me responsable de... No vull dir, seria fotut, eh? O sigui, vull dir, ho penses des d'un punt de vista personal de com t'afectaria això i a mi m'afectaria d'una manera que no sé jo com podria superar-ho, eh? És que I estos estan ahí tan tranquils, es tio. diu empatia. És que és acollonant la psicopatia d'esta gent. Pues Inutilitat, psicopatia... Vull dir, però Mazón jo no crec que acaben fent-lo dimitir, eh? Atenció, jo no crec que acaben fent-lo dimitir. pues El que sí dimiti. que tinc clar és que Mazón és un cadàver polític en el sentit de com entén ell la política, que ell estava així de pas. Estava així de pas De per a fer trampolí. mèrits, exacte, de trampolí per arribar a ser algun dia ministre a Madrid. I això ja no ho podrà ser. Això és evident. I I no així sé, tampoc li veig molt de futur, eh? jo no ho sé, perquè la pregunta és, vull dir, a veure, així caurà, Amazon se'l carregaran si el PP a Madrid veu que perd més si no ho fa. Però jo pense que el que ells estan barallant és, vull dir, aguantar un parell de mesos i allà en gener o febrer fer una remodelació del govern de l'estil de enfrontem els dos últims anys de legislatura, se carregaran en aquell moment, se carregaran a Argueso, a Salomé Pradas, ja veurem, saps? O sigui, Sí, donaran sí. un parell de caps, no diran que és per això, sinó simplement per renovació más fuertes de los dos últimos años, no sé què técnico i tal, i totes aquestes merdes, però donaran el xest, considerem, i Amazon l'intentaran aguantar fins a les eleccions i si en les eleccions aquelles guanya, toca tira, total, com a molt aguantarà una... Vull dir, no té... No, saps? O sigui, el País Valencià, bé, una autonomia més. Ara mateix en tenen 15, una cosa així. Clar. I si perd, doncs, mira, no passa res. Ja el canviarem. L'enviem al Senat, vull dir que torni a la Cambra de Comerç d'Alacant, total, patir fam no patirà, No, ja guanya prou diners per jubilar-se tota la vida. Vull dir, ja no... i, no, i entre altres coses perquè este no ha treballat ni un minut en la seva vida, i així, és així, no? I, I jo, aleshores, clar, perquè si no, si tu ara, per exemple, fas dimitir Amazon, a qui poses? No, una pregunta. Aquí poses, qui Perquè, té... Qui té? clar, Maria José Català, Sí, no? Les males llengües anava o per Montpou o per català. El que passa que, Montpont no és diputat. per tant, no pot ser, no? Té que ser I di, diputat o això només passa en... No recordo mai si és en l'Estat o en les Corts. En qui dels dos té que ser diputat? l'Escorts ha de ser diputat. En l'Estat no cal. L'Estat no cal. I, clar, Montpont no el veig. De totes maneres, jo a Montpont no el veig. No, és el que seria com a possible alternativa. Jo no el veig. I se parla massa valencià. No? És de veres. Tu tens un president, vull dir, el PP pot assumir, no el PP valencià, però el president de la Diputació de València ve un tio de Gavarda, bé, no hi ha massa problema en aquest sentit. Però per a ser un baron territorial, que de sobte tingués a un tipus com a president del País Valencià que té accent quan parla en castellà, que els mateixos del PP li han dit 3 o 4 vegades que habla en cristiano, Ja. impossible. I si no el poden assumir. Asumirán a la de es mi defecto. Y es así. Al màxim que podem aspirar, no? Una que diga que tinc l'efecte per la València. Eh,
I no, ja te dic jo que esta, coneixent-la, vull dir, com que no té un altre no, no té un altre objectiu en la seva vida que ixe, vull dir, ja està veient-se ahí com a ministra com a mínim. Però passarà primer, no? Per consellera. Bueno, ja va ser consellera, Beta. Va ser consellera d'Educació, doncs ja no li fa falta... Tu tens en compte que esta tia, en 26 anys, en 26 anys, en 2007, guanyar les eleccions de Calbot a Torrent, després de l'accident del metro, un any després de l'accident del metro, això també hi hauria per a parlar-ne, eh? Guanyar les eleccions de Calbot, ella era, fins aleshores, tampoc no té ni un minut treballat fora de la política, eh? Sí. Vull dir, si viures el currículum, a mi me feia moltíssima gràcia perquè quan la posaren de Consell d'Educació, en el Levante varen posar una política con un currículum largo y no sé qué. I dius, hòstia, però sí, si no té currículum. L'únic que tenia en aquell moment treballat fora de la política era pràctiques en el bufet d'advocats, després de llicenciar-se en dret per el seu, que Ja. tu imagina dret per el seu. Això és regalat, no? O... No, vaja, vull dir, això és molt més que regalat. Vull dir, els que van al seu és perquè no tenen... Perquè, per exemple, normalment tu anaves al seu a fer periodisme, Perquè la no gent estava normal, allò. Sí, sí, jo recordo la això. gent normal, perquè hi havia molt poques places a la Universitat de València o en les altres universitats i no t'arribava la nota i per tant anaves al CEU i aleshores hi havia gent normal, entre cometes, o perquè no hi havia la carrera o hi havia molt poques places i tot això. Però si tu vas a fer dret, hòstia, I m'he avorrit jo, sí, és veritat. i això és directament perquè no saps fer-la on un canut, que és el que li passa a esta xica. Doncs tenia les pràctiques després de llicenciar-se en el bufet de Garrigues Walker, una delegació de tot això, val? I quan va entrar d'alcaldessa li encomanava tot tipus d'informes, votant-se els funcionaris de l'Ajuntament de Torrent, li encomanava informes a Garrigues, de tal manera que no sé si va facturar mig milió d'euros, una cosa així. Vull dir, un escàndol. Unes coses que dius, anem a veure, per què els periodistes no treien totes aquestes coses d'esta senyora i ho treien des del blog Compromís en aquell moment? Això Per no una, per recordo. una raó molt simple, perquè el primer que va fer quan es va fer en l'alcaldia en 2007 va ser fitxar a un periodista de les províncies, Esteve de cognom, que li dèiem Stevie Wonder, eh? Em, que cobrava, li va posar un sou, cobrava més diners que ella com a alcaldessa, com a cap de premsa, si no m'equivoque, encara el té a este i a la germana, val? Em, I al mateix temps pagava, per exemple, que si especial festes en el Levante, pam, ahí tenies una mortera d'euros que pagaven pràcticament un periodista, el sou anual d'un periodista, pam, morterà. Des de Torrent, no? Sí, perquè és el que feia en les províncies. Les províncies tenia, no sé si encara té, però va tindre durant molt de temps una periodista contractada que només s'encarregava de Torrent. O sigui, feia una o dos notícies al dia de Torrent i les publicaven per a després justificar les subvencions que s'emportaven. En publicitat, en subvenció directa i tot això, li pagaven de manera encoberta directament el salari a la periodista i un extra de publicitat. Així i allà, tal no sé què. De tal manera que tu el que tenies era una notícia diària patrocinada per l'Ajuntament, per l'equip de govern en les províncies. Una o Ah, dues sí, no. notícies diàries. Sí, i Torrent té tants diners per fer això, tio? A veure, val, ahir anem a unes altres coses. El que passa és que s'estem desviant una miqueta Sí, del tema. és veritat, Però és veritat. Torrent té tants diners. Torrent tenia al voltant de... Sol oscil·lar entre els 55 i 60 milions d'euros de pressupost, dels quals esta senyora, en la seva primera legislatura, 2007-2011, recordem-ho, la crisi, els anys durs de la crisi, que va esclatar en 2008, se gastava 1 milió d'euros en festes, publicitat institucional, patrocinis i coses, més d'1 milió d'euros cada any. Eh?
Però t'ho deia tot això perquè esta xica, el primer que va fer quan va entrar de Calbot a l'alcaldia de Torrent va ser que en 2008 ja va buscar-se un lloc per anar-se'n al Congrés espanyol en la llista del PP. I va durar un parell de mesos. Va durar un parell de mesos. Que ella volia estar con el pueblo, tal, no sé què. Mentira cochina. Li van dir, però tu on vas tan ràpid? Perquè de fet n'hi ha una anècdota molt bona perquè ella en el 2008 en Torrent va penjar cartells d'ella. Anava de número 5, una cosa aixina, i va contractar des de Torrent cartells d'ella i es va penjar tal, i des de València li digueren, tu què fas? Així Estàs és. passant-te, no? Tu què fas? Així és Rajoy i i González Pons com a molt. Tu calla, tu retira tot això. Hòstia, O sigui, vull hòstia, dir-te que tio. esta ja s'està veient ahí vull dir, se n'aniria jo crec que l'únic en què està pensant és si per a ser ministra és millor trampolí l'Ajuntament de València o la Generalitat. Ja està. És l'únic dilema que té en estos moments. Pues, I vols dir tu que és millor ser ministre que no sé, que alcaldessa de València? Per a ella sí, per a tu i per a mi no. Jo què sé, no, ja, però jo què sé, és que no és una ciutat, no és Torrent, vull dir, és València, saps? Ja, però és la colònia. Ja, Compara la colònia amb ser ministro del reino. ja, vista Xina. No, no és comparable, home. Sobretot, entre altres coses, perquè tu ja has sigut i ara és el que has de ser, no? Ja, Mm. entonces, vols dir que no la veus, no? Bueno, està mejor català. No ho Com a sé, jo el que substituta no de veig és Amazon. jo el que no veig és que se carreguen Amazon. No ho veig. Seria No ho algo veig. insòlit, no? Ha passat alguna vegada al PP? Perquè el PP és prou de tancar files. Total, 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 total. No els veig, no els veig, tio. No... Bueno, en quant a Camps no, sí que va dimitir, no? Camps no es feien dimitir. Sí, però el feren dimitir a l'endemà de guanyar les eleccions i perquè afectava ja vull dir, Camps guanya en maig de 2011 i hi ha eleccions en menys d'un any a l'estat espanyol. Vull dir, fixeu-vos que la Zapatero les acaba avançant a novembre de 2011. Vull dir que en aquell moment Camps dimitix, el fan dimitir en el moment y de fet ell ho diu, me sacrifico por el bien del país para que Rajoy sea presidente. Vull dir, ho diu literalment. Per tant, així Amazon se'l carregaran en el moment en què vegen que és un problema per a carregar-se a Pedro Sánchez i que Feixó siga president. Pues, de moment jo crec que en Madrid sí que està funcionant prou bé l'estratègia que la culpa de tot la té Pedro Sánchez. No ho sé, no ho sé, però jo crec que el que veig ara com ara, perquè Feixó ja ha desautoritzat Amazon i Amazon se li ha revelat entre cometes. Això sí que és veritat. Vull dir, estan ahí un poc... Estan ahí, i de totes i també te dic una altra cosa. Feixó el vol mort i soterrat a Amazon. Quasi tant com nosaltres. o més. És de veres, Jo crec que més. perquè Mazón és el responsable que Feixó no siga en estos moments president. Atenció. Joder. Sí, sí, sí. Perquè quan hi hagué les eleccions autonòmiques, en 2023, que tot seguit Pedro Sánchez convoca les eleccions espanyoles avançades, te'n recordes? Sí, La consigna del PP era cap pacte. No es tanca cap pacte amb Vox fins que no passen les eleccions espanyoles. I Mazón va ser el que sí, primer de tio. tots a anunciar que havia pactat amb Vox. I això va ser un escàndol. Sí que és I, veritat, sí que ho recordo, sí que vam dir, però si havien dit que no, la consigna era que no, és veritat. i aleshores què va fer? Hi hagué certa esquerra que s'hauria abstingut, però que de sobte es va mobilitzar per això de que hi haurà ministre de Vox, que tal, que no sé què. Vull dir, i aleshores va fer una crida al vot útil cap al PSOE i va haver certa esquerra que s'hauria quedat a casa si no hi haguera hagut tensió electoral i que en veure que el PP pactava amb Vox sense cap problema es va mobilitzar.
si Mazón, i a banda que Mazón també va crear un efecte dòmino, perquè, perquè va ser el primer, va trencar aquest tabú i de seguida li varen seguir uns altres. Però si no ho haguera fet, probablement tindríem ara en aquests moments a Feixó de president. Ja. No ho Aleshores, havia pensat. Mira, això és bueno. mm. Aleshores Feixó el vol mort, a Mazón. Ara la pregunta és més problema per a Feixó per arribar a la Moncloa Mazón en la Generalitat o carregant-se'l? Perquè, clar, tu al final hauràs de comunicar molt bé si el fas dimitir. Clar, és que Probablement el relat seria que dimitisca quan ja la crisi estigui més o menys amortitzar, diguem. amortitzada, no? Vull dir, d'ací un mes, 2 mesos, no ho sé. Vull dir, i d'alguna manera que digues, jo he fet un últim sacrifici, jo vaig fer el que vaig poder, no acceptes de cap de les maneres que vas fer res malament, per descomptat, però clar, tens humanament, has de dir això, la salut mental, tal, no sé què, aquestes coses, i aleshores crees aquest relat, no? Per tant, quan te diguen, no, si vostè va dimitir perquè va la seva incompetència i aleshores diu, no, tu eres un rapinyaire, jo no vaig ser Ja. incompetent, el que passa és que, saps? Simplement per humanitat, no sé què. Tien en compte el remat que a l'altra banda no hi ha res, en el sentit que Compromís està alçant el cap. Jo crec que Compromís el que hauria de fer és concepte primavera valenciana. És tal qual, això. Vull dir, primavera valenciana, situar-te tu com l'anti-PP absolut. O sigui, Mazón i companyia en un lloc, tu a l'altra banda, però a l'altra punta. Mazón, res de dimissió, a la presó, que et jutgen. Fins i tot mirar si hi ha la possibilitat perquè crec que necessites un quart, 25% de diputats per a presentar una moció de censura. Pues, Hauríem de mirar-ho, però fins i sí, tot però mirar a veure si això fora possible. Vull dir, sí, a més, ara que el PSOE ja dic que aprovarà els pressupostos i tot, ho té de el fer PSOE té una virtual candidata que ha estat una setmana desapareguda. Ningú sabia on estava Diana Morant. bueno, I se suposa que és la candidata, mira, la cinquena part dels diputats són la 20, no? cinquena, De un 20. 20%. Sí. No el té. En té 15, un 17%. Necessitaria convèncer quants? 5. 5 del PSOE. No seria impossible, eh? El que passa és que el PSOE està en un altre... En Esta un, no te la nota batalla. perquè, de fet, Diana Morant ha dit que li aprovarà els pressupostos per responsabilitat institucional a Amazon, que és un moviment que només s'explica des d'un punt de vista, com diem sempre, colonial, Sí. per al relat de Pedro Sánchez que li aproven els pressupostos a Madrid. Sí. El PP per responsabilitat institucional. Ja està. Perquè al final, vull dir, tu tens així a una persona que tot el món l'identifica com el culpable de morts i tu no pots per responsabilitat institucional donar-li un valor d'oxigen. Vull dir, hòstia, és molt fort això, eh? Jo no ho acabo d'entendre, eh? Vull dir, No, no. s'entén d'aquesta manera. Sí, però que ni així, bueno, vols dir un canvi de cromos o no sé, No, per al relat a Madrid. Ja, Vull dir, el PSOE a Madrid està dient que per responsabilitat el PP s'hauria d'abstindre i no bloquejar els pressupostos sí, però per la sí. crisi. I aleshores, què fa el PSOE així? Doncs immolar-se, sacrificar-se pel relat de Pedro Sánchez. No, si la juga la veig, el que no acaba de compartir-la, per d'alguna manera, saps? Però ell Ah, sempre s'ha no, dit, no? així, horrible. Però sempre s'ha dit que el més paregut a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres o al revés, no? El què, el què? No, que sempre s'ha dit que el més paregut a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres. Per tant, és fàcil que es posin d'acord. No, sí, al final tu, el que vull dir, els moviments del PSOE d'ací, del País Valencià, s'entenen sempre perquè són el que li convé
Vull dir, això, el que li convé al PSOE de Madrid. Vull dir, no hi ha cap problema. A tu et convé ara mateix... Tu necessites traure els pressupostos, tens una negociació de la hòstia complicada amb Junts, amb Podemos, tal, tot això. Què necessites? Jugar a totes les bandes. Una de les bandes és apel·lar a la responsabilitat institucional del PP de no bloquejar els pressupostos quan tenim una crisi com la Sí. de l'Adán al País Valencià. Doncs sacrifiques un peó. Vull dir, el PSOE del País Valencià és el primer peó que se sacrifica sempre en totes les partides d'escacs de la política espanyola. El primer. El segon és Compromís. Podria ser. Però vull dir, el PSPB pinta tan poc que és el peó del gambit de rei. Sí. No, no, Això jo per a friquis. sempre No és recordo... ni el peó del gambit de dama, el de rei. Ja és friquisme pur i dur. Però vaja, no veig jo, de totes maneres, no veig jo que facin dimitir a Mazón. Mm, Ara, el que estem veient és realment... jo no ho descarte, eh? Lo que passa que sí que és veritat que s'esperarà a poder absorbir tota la culpa. I el que no sé si dimitirà ell o el que dius tu farà dimitir al seu equip. Home, així n'hi ha uns quants que el guàrdia civil este Argüeso, Un crack. És que això... no se sabia on estaven o no sabien què fer con la Pradas, esta, no? És que és... No, no he llegit la notícia eixa de Sí, és que és molt que va bèstia, fer però Però, però què fem? Però què fem? Ai, pues tu sabràs, no? Que eres la encarregada d'organitzar-ho. és que és increïble, perquè damunt, avui, per exemple, les declaracions estes de la Salomé Pradas, clar, és que la incompetència d'esta gent, vull dir, a banda de tota la faena de periodisme i tot això de recrear el que passa dimarts de la setmana passada, no? També n'hi ha altres que te les donen fetes, en el sentit de el que ha dit avui la Salomé Pradas ho deia ella, de manera per a respondre i per a fer veure que ella havia actuat bé, que no sabia que es podia enviar una alerta. Ja, La consellera veritat. responsable d'emergències. I ella ho dia tota convençuda que això era la seva defensa. És com el Argüeso l'altre dia dient que no, no, que jo estava treballant des del miércoles a les 11. Vull dir, ella, fet un mil homes per a presumir. Jo és És que que, clar, crec que viu en un altre món, eh? Vull dir, crec que aquesta gent, no? és... Venen de la CLEC, que es diuen Oliva, o no? Sí, clar, home, Són la gente CLEC, vull bien, dir, ells la viuen CLEC, clar. en pasta que no han treballat en sa vida, no? A veure si m'enganya, perquè el perfil el donen. Entonces, están ahí no para trabajar, están ahí para lluir-se porque ellos lo valen. Ellos han nacido en... ¿No? No sé. Esta gent És que em fa sensació. Vull dir, no estan ahí per treballar, estan ahí per ser vos quien sois. no, de fet estan ahí perquè són tan terrosos que no poden estar en un altre lloc. També és veritat. Que és una cosa que, vull dir, tu si eres de la CLEC, com dius tu, no? Si eres de la CLEC i tens mínimament, saps? O sigui, vull dir, jo què sé, te funcionen els esfínters, saps? O sigui, aquestes coses, no? Les neurones connecten, no? No, no moltes, però jo què sé, saps? O sigui, vull dir, no te cau bava de la, saps? O sigui, de la boca i aquestes coses, Hòstia. no? A la mínima vull dir, tu estàs, que t'han col·locat en esta empresa, no sé què, en l'altre lloc, i t'estàs cascant 3, 4, 5 vegades més de lo que guanyaràs en la política per bàsicament fer menys encara que el que estàs fent en la política. Vull dir, tots coneixem qui són esta gent. Per tant, tu si has acabat en la política és una, perquè estàs en política per a fer la teua cartera d'influències, estil fa plana, bueno, Eh, ixa una, o dos, perquè és un puto psicòpata que vols el poder, vull dir, perquè és això de l'eròtica del poder, no? sí. Eh, que pràcticament tu estàs ahí per una qüestió freudiana, psicopàtica, etc. És la una per això, perquè estàs fent la teua cartera d'influències. Dos, perquè a banda tens la psicopatia esta de necessitar manar sobre algú i que et reconeguen el trastorn narcisista i totes aquestes Sí. coses. O tres,
perquè te No, cagues damunt i no no vas fer saps altra fer una cosa, altra sí. cosa. I aleshores te posen ahí perquè, mira, en algun lloc has d'estar. Sí, però vull dir, el posen ahí un poc perquè és algú de nom, independentment que no sàpiga fer res, De la saps? CLEC, Sí, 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 per això dic. perquè tu eres cosí de no sé qui, de la família de no sé menys, del el Això, constructor de clar, no sé què, això és el que estic saps? O sigui, dient. Vull dir sí, que sí. estan ahí per ser qui són i a més jo crec que són conscients de que no anaven a ir a treballar. Bé, El que estàs Mazón, dient tu. Mazón és fill de... És gente bien d'Alacant. Son pare era un metge que sembla que diuen que era prou matasanos, però vull dir que té un carrer per ahí, per Alacant, vull dir, conegut, tal, no sé què. Vull dir, té també avantpassats, crec que era l'avi matern, que va ser directiu de l'Hèrcules, saps? O sigui, és això, de les... D'això, de les 100 famílies o les que siguen de la gente bien d'Alacant, Sí, i este tio sabia des del primer moment que això, que no anava a treballar ni un minut en la seva vida. I a on se n'havia d'anar? Si este crec que té dret per la Universitat d'Alacant, que no és que estigui malament la Universitat d'Alacant, però que ja t'imagines que molt brillant no és. I si el varen dir doncs això, que se'n vaig a... Això, de tu ahí a cantar versions de Julio Iglesias, saps? O sigui, és un tio sí. que no val, Hombre, simplement, i que ha arribat ací perquè, mira, vull dir, va saber jugar bé les seues cartes en les influències dins del partit, va ser fidel a Faplana, va rebutjar ser el candidat de Ciudadanos en 2015, no, això vull està, dir, juguen això. mm. I bueno, i ha arribat en el seu moment en què estava en el lloc correcte on tocava, i mira, i només ens ha costat 300 morts, Clar, que se sàpiguen de moment. que se sapien de moment. Clar, és que el drama és ixe. Vull dir que estàs administrat per gent a la qual li la pela absolutament, però li la pela absolutament l'administració que governen, la terra que governen, la gent que governen, o sigui, li té absolutament igual, ells estan en una altra cosa, ells estan en una altra cosa, per tant, la prioritat i ser d'imatge eren totes unes altres. Sí. Quan varen reaccionar a última hora i tot això, jo crec que la psicopatia d'esta gent arriba fins a l'extrem que en lo últim que estaven pensant era les vides que podia costar, sinó simplement de dir, hòstia, l'han cagat, a Sí, veure com ens costa políticament el menys possible. exacte. Sí, sí, jo també... Que damunt... A mi em fa la sensació que és com una molèstia per a ells, saps? I ara me tinc que fer el càrrec d'això. Sí, En lo bé que estava jo, de dinar amb els amics i aquest tipus de coses, d'almorzarot, sí, és que diuen que arriba 2 hores tard a la reunió. Sí, pues estava en un dinar i que no contestava el telèfon. És que és increïble. Està en un acte rebent un premi del turisme o no sé què, quan ja estaven desbordant-se això, desbordant-se barrancs, el camioner desaparegut de l'Alcúdia, vull dir, ja tenies unes les alarmes clares. I el tio ahí, en un premi al turisme, mossegant el diploma, vull dir, Sí, una sí. foto. Després tens que així sí, fins i tot en de telègraf, en les fotos que t'estaves fent mentrestant. I damunt d'això, te'n vas de dinarot. Tardes 2 hores a arribar, arribes 2 hores tard a la reunió que tenies convocada d'emergències. És tot tan indecent. És però tan indecent que no hi ha paraules, tio. I que això, en realitat, només s'explica des del punt de vista de la colonialitat. Perquè a la mínima que tu tingues saps? O sigui, vull dir, per exemple, jo què sé, vull dir, ara està pegant-li voltes en el cap a la idea de quan va passar la riuada del 57, que ahí tenies a una classe política que, collons, la del franquisme, però encara tenies, per exemple, a Martí Domínguez, el que era director de les províncies que va fer aquell discurs, i al qual després va anar evolucionant, però jo crec que en aquell moment ja li vull dir, ja hi havia alguna cosa que ell no podia aguantar tot això que havia passat, no? I de fet, avui s'ha publicat en Lletraferit 2 articles molt interessants. Un de Guillermo Colomer sobre la memòria de les riuades, que això al final també t'explica de dir
és que a la mínima que tu tingues una administració que no siga simplement una administració colonial, tu tens memòria, memòria quotidiana, memòria en la teua família, en el dia a dia, que tu passeges i has vist que posa fins ací va arribar la riuà, saps? O sigui, Sí. clar, eres conscient de tot això, no te pot vindre de nou. I després n'hi havia un altre que, de Sergi Núñez, que parlava de com es va fer el Pla Sud, no? I Sí, que el Pla sí, Sud, sí que me l'he llegit. Sergi i se l'has llegit, és amic nostre. és molt interessant perquè també t'explica com funcionava vull dir, com funcionava la política i com continua funcionant, perquè te diuen, no, Franco salvó Sí. con el Plan Sur la ciudad de No, señor. O sea, no, señor. Vull dir, el Pla Sud d'entrada va ser una reacció a la riuada del 57, per tant, de salvar absolutament res. O sigui, la primera. O sigui, s'havia d'haver previst molt abans. És com si ara diguérem que portàvem 15 anys demanant obres i, per exemple, Carles Mulet, Sí. vull dir que ho va dir i tenim ahí les esmenes. Presentava esmenes als pressupostos generals de l'Estat per a millores en la conca de la Rambla del Pollo. I PP i PSOE li les tombaven. Doncs Pe- ara, Tots, no? PP, PSOE, tots els diputats. Vull dir que sí, els sí, valencians no posen medalla, no posen la mà al pit ni res d'això. res, res. Doncs ara és com si ara, després del que ha passat, te trobares que fan alguna que altra obra en la Rambla del Pollo. Perdona, Sí. no ha salvat una merda, ha sigut reacció. I és la primera. Però és que a banda, en este article es veu molt bé, es documenta molt bé com és la classe política i empresarial valenciana franquista, clar, no n'hi havia Sí. una altra, però valenciana, els que estan pressionant i estan vull dir, i estan fent força per a que es faci el Pla Sud, que després el Pla Sud seria per a parlar-ne molt, perquè això va ser una barbaritat, no? Però vull dir que no va ser eh, una gràcil confessió, no? La No. varen haver de lluitar, des I, del a- seu punt de vista, evidentment, I a des més, del seu punt de vista. falta la segona part, que l'hem de pagar els valencians, en un impost I això és una especial. altra. I això és una altra. I la pagarem nosaltres. Que vull dir, es va més que duplicar els sobrecostos, la varen pagar nosaltres. El Pla Sud també ha salvat la ciutat de València, però ha condemnat l'Horta. Això s'ha de dir. Vull dir que, evidentment, no se'n va eixir de la llera, l'aigua, tot això, d'acord? Però tot l'asfaltat i el desviament cap a l'Horta i tot això, cap a la comarca de l'Horta Sud, ha sigut contraproduent per al que ha passat a Paiport, al Dall, al Fafar, etc. Això també s'ha de tindre en compte. I va ser també una de les primeres agressions a l'Horta i les primeres palaes d'asfalt de Portland per al desenvolupisme i el creixement completament forassenyat i absurd de l'àrea metropolitana sud de València, que també ha estat un dels factors clau perquè esta gota freda hagi sigut tan tràgica. A mi sempre m'han dit que l'asfalt no absorbeix l'aigua. Efectivament. Efectivament. Algo des de xicotet m'ho han dit, igual mos hem que repensar el creixement. No, clar, perquè és que la gestió del territori que tenim en el País Valencià de la modernitat és una gestió, és que no me canso de dir-ho, estrictament colonial. Perquè sí, és impensable. Vull dir, tenim documentadíssimes totes les gotes fredes, com funciona la climatologia en esta part del Mediterrani, i té absolutament igual. Les prioritats són unes altres. I continuem construint vora barranc, no? I construint, i això de a vora el riu no facis el niu, no? Sí. Té Pues, igual. Si és que, o sigui, tu tens considerem tota la memòria popular, la fraseologia popular, plena de l'aigua com un element fonamental de la relació amb el territori i la governança que va completament al marge de tot això.
Clar, però això sempre ho comptes tu, perquè com som un país de... Tenen que ser cambrers, no? I turisme, com a molt deixaran ser granges solars, pues, Clar. n'hi ha que construir. I Perquè... aleshores tu fas un centre comercial com el de Bonaire i el fas en terrenys inundables que s'inunda el Bonaire quan estan fent obres. I sí, això també és bona, eh? I això és, Ja sabien que anava a inundar. hi ha una gota freda ja pel 2000 quan estan construint-lo i s'inunda la construcció del Bonaire. Que tenen que ajornar-la És un increïble. temps. Té igual, perquè tu havies de fer-lo ahí. Total. Al remat la gota freda, que són cada 4 5 anys, n'hi ha una aixina grossa, 10, no? Si m'apures 10, molt. cada 20 30 una criminal, però que al final, jo què sé, vull dir, tu ho mires fredament. Vull dir, ja ho mires des del punt de vista de la colonialitat, no? De la colonialitat i del turbocapitalisme i tot això, i ho mires fredament i dius 300 morts, más vara, Sí, sí. tal qual. Sí, sí, me la suda. I damunt n'hi ha 5 milions més, no? Per substituir-lo. Vull dir que no hi ha problema. És una zona que està superpoblada. Sí. Això és Xina. Vull dir, l'àrea metropolitana de València està superpoblada. És per psicopatia, no? 120.000 cotxes directament rebentats. Poca broma, el que suposa això per a l'economia de la gent de l'Horta Sud. Que l'Horta Sud és la pobra. Això és una altra. Eh, Més negoci. Clar. Reconstrucció, reconstrucció d'edificis i tot això, més negoci. Capitalisme del desastre? Sí. En fi, En fi, jo crec que ja és bona hora per sí. anar traient les conclusions, Ricard. Conclusions d'esta nit. La conclusió és que el que caldria és censurat. Anem I a deixar-ho una. en què Anem a està tot deixar-ho molt ahí. mal. Anem a deixar-ho en què està tot molt mal. Molt mal està tot.